Hola, bon dia. Som l'Àngel i el Daniel. Us presentem el Rapo 3000. Per fer-ho necessitem una ampolla, pegament, pintura de colors i rodes. Serveix per jugar o per posar coses a dins. El seu preu de venda és de 10 euros. Soc l'Ete i es presentem Estrella. Per fer-ho necessitem una ampolla, pintura i purpurina. Serveix per decorar a la teva habitació. El seu preu de venda és 4 euros. Bon dia, som el Liam i l'Edgar i us presentem el lem. Per fer-ho necessitem una ampolla de plàstic, 4 taps, 2 grans i 2 mitjans, pintura negra, groc, blau fosc i vermell. Serveix per jugar o per posar-lo de decoració i la teva habitació. El seu preu de venda és de 5 euros. Bon dia, soc Swigo i et presento el coet Space. Per fer-ho necessitem una ampolla, un iogurt, 6 taps, 4 o 5 pals de fusta, 4 enganxines i pintura de color lila, vermell, negre i blau. Serveix per jugar o passar-lo de decoració. El seu preu de venda és de 5 euros. Hola, bon dia. Som el Liam i l'Edgar. Us presentem el lem. Per fer-ho amb una ampolla de plàstic, 4 taps, 2 grans i 2 mitjans, pintura blau fosc, groc, vermell i també negre. Serveix per jugar o de posar-lo de decoració a la teva habitació. El seu preu de venda és 5 euros. Som la Samira i l'Àngela i us presentem el nostre pack estalvi. Per fer-ho necessitem 3 ampolles i pintura, gomet i un pal de fusta, i 3 tapes i cola blanca, i purpurina, i per estalviar diners per decorar la teva casa. El seu preu de venda és 7,43. Bon dia, soc el Joan i us presento la lluna morada. Este coet necessita una ampolla, 4 pals morats, pintura, 2 xapes i una pegatina. Moltes gràcies per escoltar-me. Adeu! No et presento en Noevuelo 3000. Serveix per decoració, juga guardiola i val 1 euro. I necessitem per fer-ho enganxines i una etiqueta per posar el nom, un pal de fusta, una ampolla i ja. Gràcies per escoltar-me. Adeu! Hola, bon dia. Soc la Zara i us presento el xapero listo. Per fer-lo necessites una caixa de plàstic, tapons d'aigua, enganxines i es fa servir per jugar o per posar diners. I el preu 10 euros. Bon dia, soc la Signa Deep Kaur i us presento a Purpi Coffee. Per fer aquest meravellós purpi es necessita una ampolla, pegament, purpurina, pintura, palets de fusta, gomets, taps de color i serveix per decorar l'habitació o per ficar coses petites i iguals, també per una guardiola. El seu preu val 2 euros i 50 cèntims. Ciao i moltes gràcies per escuchar-me. Bon dia, soc la Manahil i us presento a Purpi. Per fer-ho es
necessita ampolla gran, purpurina, pintura pegament blanc, serveix per posar-lo de decoració o per guardar coses i si vols pots tallar-lo a la meitat per ficar aigua o qualsevol cosa per la teva habitació o casa. El seu preu de venda és €1,50 cèntims. Adeu! Hola, bon dia, sóc el Harpreet. Us presentem El món Harpreet. Per